Jo vinc de l'empresa privada, treballava en una multinacional farmacèutica, vaig tenir la gran sort que em van prejubilar amb 55 anys, això és una sort, i per això estic aquí, perquè amb 55 anys em vaig trobar que era director nacional, que tenia temps, coneixia gent de Convergència i Unió, del poble, i ens vam introduir a la política aquí, en el grup de Convergència, vam estar a l'oposició 4 anys, després vam crear un partit propi que es diu Poble 2.0, i amb aquest partit vam començar a guanyar les eleccions i portem 2 legislatures d'alcalde. Jo crec que l'estil principalment és el que tenia abans una mica la privada, l'estil de direcció. Jo crec que sóc un home de consens, que m'agrada escoltar, que m'agrada treballar amb equip, encara que em feu l'entrevista a mi, com a cap visible del municipi com a alcalde, jo tinc un equip de govern que és molt bo. I llavors aquest equip de govern treballem per consens i les decisions les prenem sempre junts. Ara, per exemple, hem fet uns cursos de coaching, que és una cosa que no es fa massa aquí en el personal de l'Ajuntament, per apropar una mica i per col·laborar més el que som els polítics amb els treballadors. I jo crec que et dona molt bon resultat i estem treballant molt bé. Quan portes tants anys amb aquesta feina de directiu, quan em van prejubilar vaig dir, això, escolta, em vinguin aquí i si vull dedicar-me a la política no tindré cap problema. És un altre món, no té res a veure. Vaig tenir que fer un reset, però total. Perquè la privada et mous per beneficis, et mous per accionistes, és un altre món, i aquí és el tema de la capacitat de servei que puguis tenir de cara als ciutadans. Per tant, vaig tenir que canviar el xip totalment perquè, primer m'escandalitzava una mica del gasto que hi ha a nivell local, una mica, no? Però és que és un gasto necessari. Per exemple, l'escola Bressol és deficitària, la piscina és deficitària, els vehicles d'autobús que tenim a Gelida són deficitaris, però clar, és una cosa que ja has de comptar i que hi entra dins de la gestió, diguem, pròpiament de l'Ajuntament. Em va costar una mica acostumar-me a això. Després, el que més m'ha enriquit, és el contacte amb la ciutadania, que evidentment aquí al ser tan petit tu surts al carrer i et paren tothom. I Jordi, ja sé que no és el moment, però escolta'm, hi ha això, no? És una cosa que va amb el càrrec i que fins i tot t'agrada si et mentalitzes una mica. Vull dir, m'ha enriquit? Sí, m'ha enriquit molt. És una feina totalment diferent, aprens molt, aprens a bellugar-te amb la Generalitat, Diputació, Consell Comarcal, que estic de vicepresident quart en allà també. Llavors és tot un món que evidentment et dona més riquesa del que esperava mai, però ho has de viure. N'hi ha una que ens veiem amb uns amics de la infància, em sembla que tenim allà 10 anys, 11 anys vam tenir, i aquests encara són amics que encara em veig avui en dia, són els que mantinc, diguem, de la infància. I, home, és mirar, per exemple, la setmana que veníem a dinar plegats, i és tot un món. Jo sempre dic que nosaltres hem viscut, els de la meva generació, soc del 56, clar, hem passat d'anar amb boli i paper a tota la tecnologia que tenim ara, que també és una sort viure tot aquest procés. Llavors és entranyable no només per l'amistat, sinó per l'època que ens va tocar viure. L'altra fotografia és una que tinc 21 anys, que me la va passar un amic meu, també em va fer molta gràcia veure-la, i aquí estudiava enginyeria, estudiava al Conservatori de Música, vaig fer piano, música, etc. I bé, era un món tan diferent del que després has viscut. Són èpoques de la vida, no? Les dues molt boniques, No, jo soc de Barcelona. Nascut a Badalona, però he viscut tota la vida a Barcelona. Jo era un dels que venia a dormir pràcticament, perquè treballava, viatjava per Espanya, per Europa, i per tant venia a dormir pràcticament aquí. Jo em vaig enamorar del poble perquè venia a un restaurant que no existeix, fa 30 anys, i em va agradar el poble per això. Aquí hi ha 3 tipus. Hi ha la gent de tota la vida, aquests els que han nascut aquí. Per exemple, el primer tinent d'alcalde que tinc és un noi que és nascut aquí, amb els pares d'aquí i els avis d'aquí. Després hi ha tota la immigració que va venir als anys 60, 70, que hi ha molta gent que perfectament adaptada, aquí no hi ha ciutadans de primera ni de segona, però són de diferents orígens. I després hi ha els nouvinguts, els nouvinguts soc jo. Vull dir, encara que sigui alcalde, encara que porti 31 anys aquí, és un tema simpàtic, però sempre ser un nouvingut, no soc del poble. Aquests són els 3 segments una mica que hi ha de gent. I després també hi ha la gent
gent que ve en plan dormitori, que s'ha enamorat de la tranquil·litat i de l'entorn del poble, però que treballen fora, que és la immensa majoria. Vull dir que no és un poble dormitori, perquè no m'agrada dir-ho, però sí és cert que hi ha molta gent que treballa fora i ven aquí a descansar. Diguem, el que és a dormir i els caps de setmana passar-se una mica bé. Jo crec que és un municipi amb certa qualitat de vida, inclús econòmica, personal. No és un municipi pobre, per dir-ho entre cometes. Això no vol dir que no se'm malinterpreti, no vol dir que hi hagi gent que ho passi malament, evidentment, i més amb les circumstàncies que vivim. Però com que és un municipi que en principi no viu d'una manera potencialment forta del turisme, no depenem del turisme en principi, encara que l'estem treballant, amb l'enoturisme, viticultors, etc, però no viu del turisme. Per tant, clar, com que no viu del turisme, doncs el tema de la pandèmia ens ha passat una mica més suau. Això no vol dir que hagi un que ho ha passat molt malament. La restauració, per exemple, ho ha passat força malament. Les tendes de queviures no tant, perquè clar, evidentment la gent es quedava i tenia que comprar menjar. Però no hi ha hagut un impacte important econòmic. Ja dic, això no vol dir que hem tingut que preveure línies d'ajut extraordinàries a l'Ajuntament. Hem fet amb les taxes i amb els impostos, hem intentat aplaçar els pagaments. Jo diria que dir coses dolentes és difícil. El que sí que diré és mancances potser que tenim i que s'han de treballar. Aquí tot és bo, per què? Perquè ja ho heu vist, és un entorn, jo crec que és un privilegi el que tenim ara. És un privilegi perquè estem a 40 quilòmetres de Barcelona, estem a la segona anella, diguem, de Barcelona industrial, hi ha una pressió brutal amb el tema de centres logístics i d'indústria, i això ho tenim que defendre una mica. I ens estem manegant bastant bé. Una bona notícia que ens hem enterat fa poc, suposo, no sé si ja l'han comentat, ens afecta més a nosaltres, que és el tema del quart cinturó. Sembla ser que el tema del quart cinturó s'ha parat, però és un tema que ens preocupava. Així com a nivell de territori de Penedès no era un tema del tot negatiu, perquè aportava riquesa, en certa manera, però sí que tenia que passar pel nostre municipi i ens el trinxava. Per tant, amb això jo crec que hem tingut una mica de sort. Coses que tenim bones a l'entorn que tenim, la tranquil·litat que tenim, són pocs habitants. Coses que es podrien millorar, és que depèn de qui t'ho digui, serà un benefici o serà una desavantatge. No tenim tren. Al no tenir tren, doncs no tenim, clar, són 2.000 i pico habitants, perquè no tenim tren, si en tinguéssim, doncs seríem com Gelida, seríem més habitants. Quina pretensió tenim? El créixer d'una manera ordenada, no créixer ràpidament. Tenim un POU del 86 que ens marca 13.000, 14.000, 15.000 habitants, que és una autèntica bestiesa, però quan es feien els POUs aquells anys eren en plan expansiu, abans de les crisis. I ara nosaltres el que pretenem, en principi, almenys el que l'equip de govern i jo pensem, és que seria bo que fóssim 3.000 habitants, 3.500. Créixer amb aquest ordre. Per què? Perquè teníem més privilegis i més ajudes de cara a la Diputació, per exemple, la Generalitat, que amb els habitants que tenim ara. Bueno, n'hi ha bastants aquí d'emblemàtics. O sigui, no hi ha coses molt importants, però sí és cert que tenim coses boniques, per dir d'alguna manera. Ara anem al Pàmpol, per exemple, visitant el Pàmpol i veurem una vista molt bonica de tot el que és l'entorn de Sant Llorenç d'Hortons. Anem a veure la bassa gran, que és una bassa que data del 1700, en principi, i ara que estem molt amb el tema de la dona, diguem, era l'única vessant que tenia la dona de socialitzar-se i de poder parlar entre elles i de poder tenir un paper a la societat. Després tenim aquesta ermita de l'any del 1080, romànica, que als segles XIII-XIV es va reformar una mica, ja la veureu, que pertany a l'època medieval i que no depeníem del castell de Gelida, i després ja ens vam fer municipi, però us parlo del 1800 i escaig, 1818. Per tant, tampoc tenim una gran història, Sant Llorenç d'Hortons, tenim uns 200 anys d'història, que els vam celebrar ara fa poc. Aquí la situació de l'Ajuntament és bona, no només per nosaltres, els equips anteriors de govern que hi ha hagut també ho han portat bé, no tenim endeutament pràcticament, estem amb un 5,5% d'endeutament, que està força bé, tenim un pressupost de 3.200.000 euros. A vegades costa i per això intentem comunicar molt a la ciutadania que som un municipi petit i que a vegades donem força servei. Penseu que el personal som 30 persones a l'Ajuntament, comptant la brigada. Estem donant molt servei, molts d'ells són deficitaris, i a vegades també és cert que la gent es mereix més del que té. I clar, nosaltres tenim que intentar al màxim donar tots els serveis que podem.
Però és el que tenim, són 3.200.000 euros, entre el capítol 1, que és el tema salaris i tal, se'ns menja una part important. Si no fos per la Diputació, que aquí vull agrair, sempre agraeixo a la Diputació, que si no fos per ells no podíem fer totes aquestes obres de millora que fem, que són tan costoses. No, en principi sí, en principi el programa l'estem fent. Les tres coses més importants era el centre Joana Raspall, aquest que hem fet, aquest centre que funciona 24 hores, amb un codi QR es pot entrar a les 24 hores del dia, està tot automatitzat. Després tenim un camí saludable, que també que ho teníem que fer, també està acabat, i després la Unió de les Places, que és aquestes, les obres que teniu aquí davant de l'Ajuntament. Per tant, aquest és el programa el més important. Ara el que ens queda, diguem, per fer fins a acabar la legislatura és el tema de plaques fotovoltaiques, que estem en 4 punts per col·locar-les, que estem en marxa i amb un estudi molt avançat. I després també tenim el Grandet, que és un dels nuclis que tenim, un dels pobles que tenim, que és el tercer en importància, quant a habitants. Tenim que asfaltar un camí de terra que hi ha, que va d'aquí al Grandet. I això ho tenim previst, ho tenim pressupostat i ho farem, espero, en els pròxims 3, 4, 5 mesos. Això és el que ens queda per fer, bàsicament. Bueno, és un equip variopinto, per dir-ho d'alguna manera. Tenim 2 noies a l'equip de govern, ho dic per exemple per buscar una mica la paritat, que el que buscàvem no era la paritat, buscàvem gent eficaç i treballadora. Són 6 regidors, són 11 tot l'Ajuntament, i com a equip de govern som 6. I bueno, és bastant, hi ha gent jove, hi ha gent més gran, jo sóc el més gran, tots són més joves que jo, gràcies a Déu, i no, és un equip que està molt bé, estic molt content amb ell. Què els mou? Doncs el de sempre, aquí sí, és la motivació, la il·lusió i les ganes d'esperit de servei i de compromís. El de més és molt, en fi, és dur, el de més és dur el dia de cada dia una mica, i més amb la pandèmia que hem viscut. El municipi aquest és curiós, aquí tenim 2 grans empreses en principi, són AC-Marca, que pot dir l'Iberdúplex, són les 2, AC-Marca són tots els desinfectants que heu fet servir, per allò venen d'allà, de l'AC-Marca. Després tenim petita indústria en tenim bastanta, però no és un municipi ric en quant a indústria i en quant a centres logístics, així com ho és Masquefa, per exemple. Masquefa és molt més potent en aquest nivell, nosaltres no. Què intentem impulsar? Doncs l'enoturisme, el tema de cases rurals, el tema dels viticultors, perquè clar, l'entorn sí que és de ceps, com veureu ara, però no ens guanyem la vida amb això en el poble. El poble generalment es guanya la vida, ja t'ho he dit abans, amb gent que treballa fora i ve aquí, diguem, a dormir d'alguna manera. Clar, ja et dic, no és un poble industrialitzat, tampoc és el que volem, però sí ens agradaria petita empresa de qualitat. I ara s'està estilant molt el centre logístic, i aquí estem una mica gestionant tot aquest tema. Jo l'estar al Consell Comarcal, jo porto l'àrea de persones, diguem, de temes serveis socials, tenim una visió molt de tota la comarca. Jo crec que l'Alt Penedès és una comarca, i tot el Penedès en si, és tan rica i podíem treure tant profit, i no sé si no ens l'estimem prou, i això és una crítica una mica, de cara, no sé si als ens supramunicipals una mica, i més amunt de la comarca. No sé si ens estimem prou la comarca que tenim, perquè és amb molt de potencial, és molt bonica, i la podíem treballar molt millor, a nivell de vendre-la més, els productes que tenim, els vins, els caves, els paisatges, en fi, jo crec que tenim molta feina a fer. El Consell Comarcal s'està fent, s'està fent una bona tasca, però jo crec que ens queda molt camí a fer. I tot el tema industrial ens està pressionant molt, i no en el sentit aquest que t'estic dient, sinó en altres sentits. Que no dic que no es puguin fer, però s'ha de treballar, concentrar els temes industrials en determinats punts i que no tot arreu sigui indústria i centres logístics. Això seria el que el pla territorial també preveu, una mica, el pla territorial parcial del Penedès també preveu això, concentrar una mica tot el tema de la indústria. I bueno, aquest és el camí. Coses que trobem a faltar també a nivell de comarca amb els alcaldes i alcaldesses que ens reunim al Consell Comarcal. El tema seguretat, el tema ocupes. Jo sempre dic que mai ens escolten prou, i per això des de la comarca estem intentant també agrupar-nos i fer més soroll, unir-nos, i sobretot és el Consell Comarcal aquí del Penedès i el Consell Comarcal del Penedès i el de la Noia també, però el Penedès, que és el que conec jo, estem potenciant una mica que ens escoltin més amb algunes coses. Que ja et dic
quan els cridem que vinguin, els consells d'alcaldes venen, el Consell Comarcal, perquè no hi ha cap problema, des de la Generalitat i de Diputació. Però entenc que és un tema que costa, que és feixuc, però que ens tenen que fer més de cas. Nosaltres lluitem per lo nostre una mica, no? I ens han de fer més de cas en algunes coses. Això és un tema complicat, perquè jo tinc la gran sort que tinc tot el dia de temps. Jo estic prejubilat, ja t'ho he dit, on estic jubilat ja, i per tant tinc tot el dia. Jo tots els matins vinc aquí, generalment, menys dijous, que ho dedico al Consell Comarcal. Les tardes, les de dilluns i dimecres venim, perquè el personal també ve a treballar aquí, dilluns i dimecres, i aquesta més o menys és la vida. Vull dir que em moc bastant pel carrer, tenim moltes reunions amb els nuclis, per exemple, en Sant Joan Samora, amb la Vinya del Pollastre, amb el Grandet, tenim reunions cada 2 o 3 mesos, i anem a l'equip de govern i jo, anem allà i ens sentem i els ciutadans ens diuen, ciutadans i ciutadanes, el que volen. Després treballem molt de nit, perquè què succeeix? Jo tinc tot el dia, però els regidors no. Els regidors fan la seva feina i llavors ens treballem molt de nit. No sé, juntes de govern, que les fem cada setmana, doncs les comencem a les 7:30 de la tarda i podem acabar a les 10, a les 11, a 11 i pico. Però bueno, és una dinàmica. La feina que hi ha en el món local la pots allargar el que vulguis, perquè no s'acaba mai. Llavors és important tenir un bon equip i tenir bon personal a l'Ajuntament, i això el tenim. Són llibres molt clàssics. Jo llegeixo llibres de Sinuel egipci o coses d'aquestes, el que llegeixo, la veritat, són novel·les d'aquest tipus. Així actuals, no massa. Ostres, totes les clàssiques m'agraden molt, totes. No sóc un gran cinèfil, tampoc. No ho sé, 300, per exemple, no sé, de còmic, per exemple. Però, vamos, no és... Jo soc que m'agrada molt la música clàssica i gasto molt el temps o inverteixo molt temps en música. Bueno, m'agrada molt de tot el que és Bach. És que jo vaig estudiar piano i llavors no l'he deixat de tocar mai i el meu hobby és Bach. Els meus amics els tinc una mica bojos perquè, clar, amb tant de Bach també, però bueno, és el hobby que tinc. Dedico moltes hores al piano. Ostres, a mi m'agrada molt menjar, no sé, faves a la catalana, per dir-te alguna cosa. M'agrada molt menjar, tot el bon menjar. Una beguda, un bon vi blanc. Espanya. Hauria que dir Catalunya, políticament, però Espanya és un bon país amb tot. El que més m'ha agradat, jo he viatjat molt pel món per gràcies a la feina que he tingut, és Jerusalem. És el que més m'ha agradat més. Que m'agradaria fer Japó. Japó, per exemple, no el conec i m'agradaria fer. Soc de poc esport, caminar. Soc de poc esport. De jove en vaig fer molt, però fa molts anys que no en faig. Per jugar al Barça quan jugo a futbol no me'l perdo, no? Però jo per fer esport camino i en tinc. L'honestedat, la capacitat de compromís, el poder-te'n fiar. Això és molt important amb les persones, perquè et dona tranquil·litat i et dona qualitat de vida. I això és molt important. Jo he arribat jo tinc 66 anys i arriba un moment que les persones tòxiques me'ls trec de sobre. Llavors, què busco? Honestedat, que vagin de front, coses bàsiques, en principi, que no són.